Amb una festa amb música dels anys 80 a la zona Aster de l'Hospitalet de l'Infant, aquest dissabte s'ha donat per inaugurada l'Associació de Joves AME del poble. Aquesta associació va néixer fa uns 2 mesos i actualment compta amb uns 40 socis, tot i que els fundadors esperen que el nombre augmenti ben aviat. L'objectiu de la creació d'aquesta associació és facilitar que els joves puguin gaudir de la festa i de la nit sense moure's del poble. Se llama AME, que es Asociación de Música Electrónica del Hospitalet, y busca un poco que los jóvenes no se tengan que desplazar para salir de fiesta, porque aquí en el pueblo se está bien y es lo que queremos demostrar un poco, que los jóvenes tienen ganas de estar en su pueblo y salir de fiesta aquí, no desplazarse ni a Salou, Tarragona, con el peligro que conlleva. Entonces buscar un poco eso, divertirnos aquí en la noche. La festa d'aquest dissabte es va poder dur a terme gràcies a la col·laboració de diversa gent que va participar en tot el que es va muntar. Cuando dispongamos de dinero, de solvencia, sí, porque por ejemplo hoy los DJs pinchan de gratis, los camareros igual y son todo amigos que quieren colaborar, o sea que esto salga para adelante. Y ahí vemos la muestra de que la gente quiere que salga para adelante. Luego ya más adelante, cuando tengamos algo de solvencia, es buscar montar eventos más grandes, más tipo concierto, o sea, lo que te decía, tocar un poco todo. L'associació està oberta a tothom i està previst que organitzi actes per a tots els gustos. La festa d'aquest dissabte es va allargar fins la matinada i va comptar amb l'assistència de molts joves del municipi.